Els Premis Temps de les Arts són uns premis de cultura contemporània i hem pensat sempre que sense cultura tradicional o d'arrel no hi hauria cultura. Una mica el que fem és imaginar-nos que som com una espècie d'arbre amb unes arrels molt profundes que van des de València fins a Andorra o des de Barcelona fins a l'Alguer i s'alimenten d'una sèrie de tradicions, d'unes cançons gairebé atàviques, que és el que farem aquest passeig per aquestes músiques, aquests himnes, aquestes tradicions populars o expressions de la cultura popular que ben bé no se sap d'on neixen, però que tenen molt en comú en tots els territoris de parla catalana. Aquest any el que hem fet és buscar un lloc com aquest, que és la Llotja de Mar, seu del Consolat del Mar, de més de 750 anys d'antiguitat, i ens ha semblat que aquesta nau representava aquest punt de trobada, aquest punt antic, on totes les parles o els accents de la cultura catalana es troben. I ho hem fet servir d'escenari, no? Per anar a l'arrel, i de l'arrel doncs, que creixi un arbre i els premis d'alguna manera són les fulles d'aquesta cultura antiga, les fulles són la cultura contemporània.